Els mots clau de la història nord-catalana. Avui. Cellera. La cellera o sagrera és un espai sagrat d'un radi de 30 passos al voltant de les esglésies. Dins d'aquest cercle, tota violència és considerada un sacrilegi, motiu de sancions pel Tribunal Episcopal. Es tracta d'una llei molt antiga, inspirada pel dret d'asil dels visigots i que serà reforçada per les assemblees de Pau i Treva de Déu, un moviment social per la pau que es va engegar a Toluges el 1027, com a resposta de les violències comeses pels nobles feudals. A casa nostra, les celleres es multipliquen al segle XI en relació a les nombroses guerres entre senyors. De bon principi, aquest refugi al voltant de l'església acull el cementiri i ben aviat serà dedicat a la preservació de les collites amb la construcció de cellers. D'aquí li ve el nom. Més endavant, les celleres s'envolten de fossars i de muralles i esdevenen així llocs de residència on la gent viu a recer dels combats. Alguns d'aquests senyors també van fer construir celleres al voltant del seu propi castell per donar protecció als habitants, a canvi d'un impost. La cellera és, doncs, l'embrió de molts vilatges nord-catalans. Algunes s'han conservat fins avui. Entre les més remarcables trobem la de Tuïr, la de Bages o encara la de Vilallonga de la Salanca.